La biciseta empalava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca a on estem tots lligats? Si no podem desfensar, mai no podrem caminar. Si estirem, doncs ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, tomba, tomba ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però si et fa molt temps ja, les mans se'm van escorxant i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Pensar sé que està podrida, però és que si et pesa tant, que com la força m'oblida, torna'm a dir el teu cant. Si estirem, doncs ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. La biciset ja no diu res, mal vent que sol van portar, i qui sap cap a quin endret, i jo a sota el portal. I mentre passen els nous bailets, estira el coll per cantar. El darrer cant d'en Siset, el darrer que em va ensenyar. Si estirem tots, ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. La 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 la. Estem davant d'un estat que ens col·lapsa, un estat que ens bloqueja, un estat que se'ns presenta com un mur davant nostre i no ens deixa avançar. No podem avançar com a poble, però tampoc com a individus. Estem davant d'un estat que ens obliga a viure de genolls, que ens repeteix cada dia que som súbdits i no ciutadans. Estem davant d'un estat que no ens permet créixer i tampoc ens permet marxar, que ens sotmet a un immobilisme d'angoixa i de sensís, però tant li fa. És un estat sord, insensible al patiment. Amb aquest estat al davant, amb aquest mur d'insolidaritat, de mesquinesa, arrogància, injustícia, ens és molt difícil albirar cap futur. Nosaltres, però, els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, hem descobert que el futur és allà, a l'altra banda del mur. Ho sabem i ja no ens conforta quedar-nos en aquest costat. Alcem-nos, doncs. Viure de genolls no és viure. De genolls no es pot fer camí.
Alcem-nos i superem el mur. Allò que tant anhelem està a l'altra banda. El mur ja no ens pot ocultar el futur. Alcem-nos i anem, perquè de res serveix dir que estem farts si no fem res per deixar d'estar-ho. Alcem-nos i anem, perquè en tenim dret i també perquè tenim l'obligació de construir camins de vida, de solidaritat, de justícia social i de llibertat. Per naltros i pels nostres, pels que han d'arribar, pels que voldrien ser aquí i començar una nova vida i no poden superar el mur. Ara, en aquest punt del camí, ja no som a temps de dir que estem cansats, que ja no podem més. Us imagineu que ens rendíssim just a 10 passes del nostre destí? Tant de camí per quedar-nos tan a prop? Doncs us dic, estem a 10 passes, així que alcem-nos i anem. Bé, aquesta nit amb naltros han vingut a acompanyar-nos diversos membres del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional de Catalunya i entre ells el Jordi Sánchez, que és el nostre president, i el David Ros, que és el coordinador d'Economistes per la Independència, i que ens volen dir unes paraules. En primer lloc, pujarà a la tarima el Jordi Ros, el Jordi Sánchez. Sisplau, Jordi. En Jordi Ros o en David Sánchez? Bé, m'han dit que comenci primer. M'han dit que us adreci unes paraules d'aquest estat que ens explota i una mica com ens afecta a la gent de Reus i del Baix Camp. Faré una aproximació d'a prop. Els economistes a vegades mirem des de molt lluny i ens ho mirarem des d'aquí. Ens juguem el futur, el nostre i el dels nostres fills. En els darrers temps sentim més i més veus que ens alerten que malgrat els permanents esforços d'empresaris i treballadors del Baix Camp i de tota Catalunya per ser competitius, el nostre futur industrial es veu amenaçat per tres greus problemes que fa anys que els tenim, que els patim, però que continuen sense resposta per part de qui té a les seves mans poder donar-hi solució. Reus és una ciutat empresarial i comercial de solera. Cal estar amatents als tres frens per poder ser més competitius, per internacionalitzar més la nostra economia i per incrementar les nostres exportacions. Qui no avança, retrocedeix. A l'economia global, no poder avançar avui vol dir retrocedir. El primer problema ja històric que tenim a la comarca i tantes altres de prop és la manca del corredor mediterrani. Poder comptar amb una connexió ferroviària d'ample europeu que ens connecti amb Europa per garantir que, juntament amb el Port de Tarragona i l'aeroport de Reus, les nostres indústries, des de les agroalimentàries a les manufactureres, siguin més competitives. El segon problema per a la nostra indústria és l'alt cost de l'energia elèctrica, que situa artificialment alt, massa alt, el preu que paguen les nostres empreses i també les nostres famílies. Un preu molt més elevat que països europeus amb els quals competim, des d'Alemanya, Gran Bretanya, passant per França. I el tercer problema és també d'infraestructures de transport, en aquest cas per carretera, i que també ve de lluny. A la paràlisi en les obres de vies estratègiques com l'A27 se li suma l'injustificable col·lapse de la N340 en tota la demarcació de les Terres de l'Ebre al Penedès, al qual cal sumar-hi la llarga, lamentable i trista llista d'accidents. Permeteu-me que us parli del sector químic. El sector químic serà una de les indústries que més creixerà en les properes dècades a tot el món.
però els països que se'n beneficiaran d'aquest creixement seran només els que esdevinguin més competitius avui. Permeteu-me que us parli del Baix Camp. El Baix Camp i Reus, com a cap de comarca especialment, són al bell mig d'una zona estratègica per continuar sent el principal pol industrial químic del sud del Mediterrani i per poder mantenir i augmentar els llocs de treball. Té, a més, una indústria que al seu voltant genera progrés com el que suposa l'entorn del coneixement que s'ha desenvolupat a la nostra zona i que ha portat a tenir una universitat i uns centres de formació, de recerca i investigació pioners arreu del món. També centres en administració d'empreses. Malgrat l'esforç col·lectiu dels agents econòmics i socials, l'actual situació laboral de les comarques tarragonines és molt lluny, massa, de ser satisfactòria. La creació d'ocupació és molt lenta i el percentatge de persones aturades és gairebé 4 punts més alta que la mitjana catalana. Per contra, les grans inversions i decisions industrials han anat a finançar des de fa molts anys autovies sense vehicles, costosíssimes línies d'AVE sense passatgers o polítiques de preu de l'energia que són incompatibles amb una economia competitiva. Per això no tenim, ni està en perspectiva quan el podríem tenir, el corredor mediterrani. Per això tampoc tenim una xarxa viària que ens connecti de manera segura i competitiva, evitant col·lapses i sinistralitat. Per això tenim un cost de l'energia que no ens deixa competir de tu a tu en països com Alemanya, França o Gran Bretanya, que perjudica a les empreses i les famílies, perjudica a tothom. Però no ens hem reunit avui per lamentar-nos. No som aquí per queixar-nos. L'època dels memorials de greuges i de les reclamacions als successius governs de l'Estat ja s'ha esgotat per la reiterada, demostrada manca de resultats positius. No ens lamentem més perquè no ens han escoltat ni ens volen escoltar. Passem pàgina. És urgent passar pàgina. Passem-ne pàgina i treballem tots plegats per construir un futur on garantim els actuals i els futurs llocs de treball que han de ser més i millor qualificats. Superem l'època de la queixa i fem possible un Baix Camp i un Tarragonès més competitius dins d'Europa, on fructifiqui la creació de llocs de treball i el progrés social i econòmic. Ja no ens lamentem més, ben al contrari. Expressem el compromís i confiança en el nostre futur si tothom el defensa coordinadament, aplegats. Per això ens adrecem al conjunt de la societat civil, a les organitzacions, entitats i associacions, a totes les persones que viuen i treballen a Reus, Cambrils, Montbrió, Tarragona, etc., a fer pinya per assolir les solucions a aquests problemes que tenim aquí, per assolir-ho aviat, per superar uns problemes que compartim amb la resta del país i pels quals des del Baix Camp i des de Tarragona podem donar un nou i decisiu pas endavant. Un pas col·lectiu on tots siguem protagonistes en aconseguir les solucions als greus problemes que ens amenacen. Treballadors, professionals, empresaris, directius, ciutadanes i ciutadans, tots som necessaris. Tothom és imprescindible per donar força a aquesta unitat cívica que ha de fer possible que en els propers anys aquests problemes siguin cosa del passat. I afrontem els reptes amb les eines necessàries per ser competitius, per crear nous llocs de treball estables i de qualitat. Diem sí al futur de les empreses, dels comerços, dels treballadors i de les treballadores, de Reus, de tota la província, del nostre futur estat. Sí al nostre futur, sí a un nou estat, sí a la República Catalana.
Molt bona tarda. Fa un any, poc més d'un any, molta de la gent, suposo que avui ens apleguem aquí, ens vàrem retrobar a la plaça de la Llibertat amb un acte que els que hi érem, crec que el recordem, un acte important, un acte on projectàvem una voluntat de guanyar unes eleccions per guanyar l'inici del trajecte que ens havia de portar al naixement de la República Catalana. Fa poc més d'un any ens aplegàvem també a Barcelona, a la Meridiana, per tornar a mostrar al món que manteníem intacta la nostra voluntat de guanyar cívicament la llibertat d'aquest país. I un any després podem dir amb satisfacció que els reptes que ens havíem plantejat ara fa un any els vàrem guanyar. Vàrem guanyar aquella mobilització multitudinària que molta gent deia no us en sortireu, s'està desinflant, només calia veure la imatge de la Meridiana donant la volta al món, donant novament una imatge d'un país decidit a no deixar-se enganyar per les informacions, per les falsedats que sistemàticament el govern de l'Estat i alguns mitjans de comunicació ens anaven abocant sobre nosaltres. Vàrem guanyar també el repte de les eleccions el 27 de setembre i vàrem guanyar un Parlament i un govern que és qui ha d'acabar de portar aquest procés fins al seu final. I ara tornem a dibuixar un nou repte. Un repte que, com ja ha esdevingut tradició en els últims anys, el situem a curt termini el proper 11 de setembre. Una diada que la gent de l'Assemblea i la gent d'Òmnium la volem novament amb una alta participació. Una diada que la gent de l'Assemblea sabem que tornarà a ser d'alta mobilització. Una diada que ens servirà per tornar a mostrar al món que aquella esperança que vàrem oferir en la Via Catalana, donant-nos les mans, creuant el país de nord a sud, aquella imatge de la V baixa dibuixant la bandera, la senyera del país a dues de les grans avingudes de la ciutat, aquella imatge que va permetre'ns el 9 de novembre mostrar que aquest país el volem construir amb democràcia, votant, decidint cívicament i democràticament quin ha de ser el nostre futur, enguany tornarà a estar present el proper 11 de setembre. I tornarem a ser multitud. Ho serem a Barcelona, ho serem a Berga, ho serem a Lleida, ho serem a Salt i ho serem a Tarragona. Aquest any hem volgut donar un sentit de proximitat a les mobilitzacions de l'11 de setembre. Hem volgut donar l'oportunitat a que qualsevol persona d'arreu del país tingués a tocar una mobilització que sabem que serà històrica en cadascun d'aquests 5 llocs. Una mobilització unitària però descentralitzada. Una mobilització que tornarà a dir molt clarament, com ens deia l'Arantxa, que estem alçats per guanyar la llibertat. Que no hem renunciat a cap de les demandes que des dels últims 5 anys ens han mobilitzat i ens han portat al carrer. Una mobilització que ens ha de servir també per dir ben clarament, una vegada més, que aquest estat, que l'estat espanyol, continua negant el pa i la sal perquè aquest país tingui les oportunitats que es mereix i perquè les generacions presents i futures puguin viure en condicions i amb justícia social el que avui, per la manca de la bona gestió i de la negació de la sobirania, no podem gaudir en plenitud. Però també una mobilització que dirà, sense por, que estem al costat de les nostres institucions. Al costat del nostre Parlament, quan aquest Parlament, amb dignitat, assumeix l'encàrrec que el 27 de setembre li vàrem donar a les urnes. Estem al costat del nostre Parlament i dels nostres diputats i diputades quan aquests volen debatre el futur d'aquest país
amb clau de procés constituent. I estem al costat de la nostra presidenta del Parlament quan el Tribunal Constitucional i la Fiscalia de l'Estat la intenta silenciar amb amenaces. Nosaltres estem al costat de les institucions perquè sabem que les institucions no ens fallaran. I nosaltres, a l'11 de setembre, estarem al costat també de tots aquells dirigents polítics que avui, amb altres responsabilitats, es troben en procediments judicials per haver donat veu a la ciutadania. Estem al costat també del president Mas. Estem al costat de la que va ser vicepresidenta Ortega i consellera Rigau. I estem al costat de tots els alcaldes i alcaldesses d'aquest país que avui tenen causes obertes simplement per donar suport a un treball institucional del Parlament de Catalunya o per permetre que el procés sobiranista avancés amb normalitat a les seves localitats. I a tots ells, i particularment al president del govern, Puigdemont, i a la presidenta Forcadell, els hi demanarem que mantinguin la mateixa coherència que han mantingut fins avui. I sabem que ho faran, perquè ells i elles avui ens representen per culminar un procés que vàrem començar fa uns quants anys i que estem a punt d'acabar. I hem de saber que sortirem el proper 11 de setembre amb les millors cartes per guanyar el naixement de la República Catalana. Tenim la majoria social que necessitem, tenim la convicció democràtica que farà d'aquest país un país d'admiració per haver conquerit la llibertat sense haver trencat ni un sol vidre en el seu procés d'alliberament. I tenim la majoria institucional que permetrà canalitzar democràticament el naixement de l'Estat. Tenim totes les cartes per ser guanyadors en aquesta partida. L'Estat espanyol no ens pot guanyar la partida cap a la independència. Les institucions de l'Estat espanyol no ens poden silenciar en la voluntat democràtica de guanyar la independència. Però nosaltres hem de culminar aquesta feina. És responsabilitat nostra, de ningú més que de la gent d'aquest país dependrà que en un futur immediat Catalunya sigui un nou estat o continuï sent una comunitat autònoma del Regne d'Espanya. De ningú més que nosaltres. I per la part que ens pertoca com a societat, com a ciutadans d'un país que el volem lliure i com a ciutadans que ens vàrem alçar fa uns quants anys exigint a les institucions que treballessin per construir aquest país d'oportunitats que avui encara no tenim, nosaltres no fallarem. I nosaltres ens mantindrem fidels en aquest país i a les seves institucions i els donarem suport. I el proper 11 de setembre sortirem al carrer sabent que som majoria i sabent que iniciem el darrer trajecte cap a la llibertat d'aquest país. Ningú té una bola de vidre per dir si el proper 11 de setembre serem ja independents o no. Ningú. L'única cosa que hem d'esperar és la determinació dels nostres dirigents polítics per culminar la feina. I sabem que la majoria del Parlament la té, que la majoria dels alcaldes i alcaldesses i regidors dels nostres municipis la tenen i que el nostre govern la té. Si tenim les institucions disposades, si tenim la ciutadania a punt, ningú ha de dubtar que la independència la tenim a tocar. El dia 11 hi hem de ser-hi, no podem fallar, no fallarem. El dia 11 sentirem novament l'orgull d'haver participat en una gran diada històrica. El dia 11, la gent que participeu a Tarragona, la gent que estarem a Barcelona, la gent que estarà a Berga, la gent que estarà a Lleida, la gent que estarà a Salt, sabrem cadascú des de la nostra localitat de mobilització que som un sol poble disposat
a tancar el procés que vàrem obrir fa uns anys, disposat a donar als nostres fills, als nostres nets, a les generacions futures, el millor de les oportunitats perquè aquest país sigui en el futur un país digne de tota la gent que vulgui viure en aquest país. Aquest país serà de tothom, la república serà per tothom, la independència serà per tothom. L'estem construint bé, l'acabarem de construir encara millor i ho farem democràticament, votant, expressant democràticament amb el nostre vot que guanyarem la llibertat, que volem la llibertat. I el dia que ho fem, tornarem a Reus, no sé si a la plaça de la Llibertat o del Mercadal, a celebrar que algun dia Reus també va ser la capital del treball per construir la República Catalana. Visca Catalunya Lliure! Per acomiadar-nos, dir-vos que l'exposició que hem fet aquesta tarda, que si no heu passejat us la recomano perquè ve amb missatge, ha estat fruit del treball en equip d'un munt de voluntaris durant un munt de dies. Quan apliquem feina i apliquem il·lusió i treballem en equip, el resultat sempre és espectacular, és bonic i és colpidor com el d'aquesta tarda. Gràcies a tots els que heu participat.